Aquests dies escoltàvem amb estupefacció com hi ha qui es preocupa per les garanties de les votacions telemàtiques. I jo els pregunto, no els preocupaven les garanties des del primer dia d'aquesta legislatura amb diputats i diputades a la presó? On eren les seves preocupacions per les garanties amb els empresonaments dels candidats a la presidència de la Generalitat, com el conseller Turull? No els preocupen ara les garanties quan el Tribunal Suprem i el Tribunal Constitucional celebren sessions telemàtiques? No els preocupen aquestes garanties ara? Les garanties són a Europa i allà els deneguen les extradicions. S'adonen de les seves contradiccions? Des de Junts per Catalunya denunciem la seva actitud perquè quan parlem de garanties democràtiques parlem de garantia de respecte als resultats electorals, com per exemple les eleccions europees, i si no que ho preguntin al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. O parlem de garanties quan la presidenta Forcadell, la presidenta d'aquest Parlament i la mesa estan a la presó i estan imputats. Alguns membres del Parlament, també, alguns diputats, es preocupaven de les pressions per votar telemàticament des de casa. I jo els pregunto, i no són pressions i amenaces les imputacions per rebel·lió del jutge Llarena, diputats i diputades? Això no eren amenaces. I votar telemàticament sí que hi ha amenaces. I membres de la mesa del Parlament imputats i tribunals de comptes. Això no són amenaces. I votar telemàticament sí que hem d'estar pendent de les amenaces que podem tenir a casa. Home,